Bona tarda, benvinguts a la sessió 4 de la subxarxa de la coordinació digital. Com sempre, aquí teniu les pàgines de referència de la subxarxa, on podeu trobar tota la informació, la presentació, el que és el xat, el que és el formulari de valoració, que s'obrirà cap al final de la sessió. Vale? I el xat, aquí teniu també l'adreça on podeu anar directament en aquesta adreça. Recordeu que abans d'obrir un tema nou és important revisar si aquest tema està obert prèviament o no i si està obert prèviament, doncs el voteu, no cal que obriu un altre tema perquè dupliquem, el voteu i començarem per els més votats. Vale? Molt bé, tenim amb nosaltres amb la Natàlia, intèrpret de signes. Gràcies per el servei. La veritat és que és un esforç i és una feina molt potent la que fan i t'ho agraïm. Vale? Molt bé. Comencem ja amb el primer tema, desplegament d'ordinadors d'alumnat de primer i segon d'ESO. És un desplegament que ha costat una miqueta. La veritat és que està previst que arribés abans als centres, però finalment, dintre del curs 23-24 ha sigut possible i hem començat amb un pilotatge el 8 d'abril en 5 centres, en 5 instituts. Moltes gràcies a aquests instituts per la seva predisposició en aquest pilotatge. Ha anat tot força bé i això ens permet començar el desplegament de més de 65.000 ordinadors a partir del 22 d'abril. Vale? Els sistemes operatius eren Windows i Linkat, perquè ja es va repartir Chromebooks, vale? I acabarà, en principi, la previsió és el 12 de juny. Vale? S'ha decidit allargar al màxim aquest desplegament fins a final de curs, bàsicament per avançar feina de cara al setembre. Som conscients de que ja no té... Els alumnes no podran aprofitar aquests ordinadors a final de curs, però és això. La idea és poder configurar molts ordinadors ara al juny i tot això que tenim fet ja de cara al setembre. També detectar problemes que puguin sorgir. Tot i que es fan proves i es fan proves exhaustives de laboratori, el volum d'equips que es poden provar és limitat comparat amb gairebé més dels 300.000 ordinadors que tenim en els centres. No? En aquest cas es repartiran 67.442 ordinadors. Doncs, sempre pot sorgir algun problema que no s'hagi detectat en el laboratori. Vale? És millor detectar-ho al juny que no al setembre. Vale? En el cas de Windows es distribueixen amb Windows 11. Vale? Després el Joan ja us explicarà alguns detalls sobre aquest sistema operatiu, aquesta nova versió. I amb això es completa el desplegament d'ordinadors del Pla d'Educació Digital de Catalunya 2020-2023. Vale? Ha sigut un esforç logístic important i estem bastant contents perquè ara ja per fi es cobriran tots els nivells des de 5è de primària fins a quart de l'ESO i hem de tenir en compte que també es van fer unes dotacions a batxillerat i a cicles formatius de grau mitjà el curs 2021, 21-22. Vale? Molt bé. Important, quants ordinadors arribaran amb aquest desplegament de primer i segon d'ESO? Vale? La lògica inicial ens diria, tants alumnes de primer i segon d'ESO, tants ordinadors. Vale? El que passa que aquí nosaltres hem aplicat un factor, hem tingut en compte que pot haver excedents en els centres educatius de repartiments que s'hagin fet prèviament i baixades de matrícula, fonamentalment. Vale? Llavors, la fórmula és molt senzilla i és agafem els alumnes matriculats de primer i segon d'ESO 21 de març d'aquest any, a data 21 de març, i li restem els ordinadors excedents de tercer i quart i els ordinadors excedents de batxillerat. Què entenem per ordinadors excedents en un determinat nivell? Doncs hem d'agafar els alumnes matriculats en aquells nivells, en aquest cas, per exemple, tercer i quart d'ESO, i li hem de restar els ordinadors que s'han repartit, que s'han repartit en aquell centre, en aquests nivells, tercer i quart d'ESO. Aquest número
si s'han repartit més ordinadors de la matrícula actual, és a dir, hem perdut matrícula en aquests nivells, doncs sobren ordinadors en aquests nivells. I el mateix en batxillerat. Anem a veure uns exemples. Doncs veieu, aquí tenim alumnes de tercer i quart. En aquests centres s'han repartit 220 ordinadors. La matrícula actual és 200 ordinadors. Tenim un excedent en tercer i quart de 20 ordinadors. El mateix en batxillerat. En batxillerat tenim que es van repartir 100 ordinadors durant el curs 2021, 21, 22, però la matrícula actual és de 70 alumnes. Hem perdut matrícula. Amb la qual cosa tenim un excedent de 30 ordinadors. Si sumem els excedents, tenim 50 ordinadors, mirem la matrícula de primer i segon d'ESO, tenim 300 alumnes, doncs li hem de restar els 50 que tenim d'excedent, el centre rebrà 250 ordinadors. Anem a un exemple una mica més complicat. Aquest era fàcil, anem a un una mica més complicat. Tenim tercer i quart, hem repartit 200 ordinadors durant tots els cursos. I ara la matrícula actual són 205 alumnes, perquè ens van arribar alumnes en el tercer trimestre, aquests alumnes estan matriculats, amb la qual cosa vol dir que no hi ha excedents, no sobren ordinadors en aquells nivells. En el cas del batxillerat, doncs el mateix. S'han repartit 100 ordinadors, la matrícula actual no hem perdut matrícula, al contrari, hem guanyat matrícula, 120. Tampoc tenim excedents de batxillerat. Amb la qual cosa, si tenim 300 alumnes en primer i segon d'ESO, rebrem 300 ordinadors. Pregunta. La pregunta és, per què no m'envies 305 ordinadors o 325 ordinadors, que teòricament són els ordinadors que em faltarien. En el cas de tercer i quart d'ESO, aquests 5 alumnes, ja és un tema pràctic, logístic, per lo que queda de curs, s'ha decidit que es repartiran a l'inici del curs vinent. No necessàriament 5 ordinadors, perquè al setembre també hi ha una variació. Aquests 5 ordinadors, 5 alumnes es poden convertir en 3 alumnes o en 7 alumnes, 8 alumnes. Llavors, a l'inici de curs, el que es farà serà recalcular un altre cop les necessitats d'aquesta matrícula viva, d'aquests alumnes nous i afegir-los a la propera dotació, que es farà durant l'inici del curs vinent. I en el cas de batxillerat, aquí sí que no es repartiran més ordinadors en batxillerat, perquè ja les dotacions van acabar en el curs 21-22 i no entran dintre de les previsions dotar l'alumnat de batxillerat. El pla digital es centra en l'educació obligatòria des de 5è de primària fins a quart de l'ESO. Doncs molt bé, la matrícula viva es farà al setembre. No farem com regularitzacions. No em vull entretenir molt perquè si no ens allarguem molt. Teniu dintre d'aquesta plana, d'aquesta adreça que teniu aquí, una plana web on teniu moltes més preguntes freqüents i aquí teniu, també en el NUS podeu fer les preguntes si alguna cosa no us quadra. Molt important, tenint en compte, hem estat revisant tot el tema de l'Índic i tot el tema del Remedy, hem creuat l'Índic i el Remedy, el servei ens ha fet aquests números i hem vist que hi ha bastant disparitat entre el que reporta Índic. Per exemple, tenim aquí ordinadors d'alumnat 4.581 que estan pendents de reparació. El coordinador en algun moment ha agafat aquest ordinador i l'ha posat pendent de reparació. Però només hi ha 2.603 ordinadors a Remedy. És a dir, que s'ha obert un tíquet demanant la reparació d'aquest ordinador. Recordeu-vos que és necessari obrir un tíquet a Remedy, si no, ningú vindrà a recollir els ordinadors al centre. El mateix amb els ordinadors desapareguts. Els desapareguts, que teòricament són perduts o robats i cal fer una denúncia en comissaria, doncs només tenim 98 denúncies o 98 incidències amb una denúncia associada, mentre que tenim en Índic tenim 1.321.
Vale? Clar, tot això s'ha d'ordenar. S'ha d'ordenar perquè de cara al curs vinent aquests ordinadors es tindran en compte. Només es tindran en compte els que tinguin un tiquet associat de Remedy. Vale? Vaja, que ho tingueu en compte, no? Us poso un exemple. Vam estar revisant un centre educatiu que es queixava de que tenia molts ordinadors pendents de reparació, tenia 28 ordinadors pendents de reparació, però només havia obert 6 incidències a Remedy, ¿vale? Que ho tingueu en compte. Molt bé, doncs continuem. Anem a la part de desplegaments de panells, robòtica, maletes i aules vivencials. Us poso aquí primer de tot on trobar tota la informació en aquesta adreça. Comencem per robòtica. El desplegament va a bon ritme, ja tenim un 70% dels centres. La previsió és al juny del 24 tenir-ho ja tot desplegat. A nivell de formació ja tenim el 50% dels centres que han rebut formació, tot i que no era una formació obligatòria. Més de 14.000 docents han fet aquesta formació. S'han fet en general dins dels terminis. Recordeu que des que es feia el desplegament fins que es feia la formació havia d'estar dintre del mes, dels 30 dies, i tenim molt bon feedback d'aquesta formació. Està molt ben valorada per part dels docents. Gairebé 9 sobre 10. Vull dir que està molt bé. Us recomanem que assistiu a aquestes formacions perquè valen la pena. Molt bé. La part de desplegaments de maletes audiovisuals estem tenint retards importants per problemes d'estoc. Havíem de començar fa dies, però és una maleta que té moltíssimes peces, com sabeu, i estan tenint problemes alguns elements, alguns components. Quan no és un component és un altre, és a dir, que tenim aquí retards importants logístics i d'estocatge. El pilot amb 25 centres està previst per finals d'abril del 2024, o sigui, d'aquest curs. En quant a les aules vivencials, tenim ja el 50% repartit. També hem tingut retards, problemes d'estoc, i la previsió és que sí que es finalitzi tot el desplegament al juny del 2024. Molt bé. Parlem de panells digitals. Panells digitals també estem tenint retards en les instal·lacions. Les causes fonamentalment són dues. Hem afegit una altra. Ara us expliquem. Hem tingut problemes de subministrament de panells i també temes de transport logístic, etc. Ha hagut retards, podríem dir, inevitables, perquè el fabricant no serveix a temps aquests panells o hi ha dificultats de transport. I després hem vist que les instal·lacions estaven anant més lentes que del previst. Aquí el departament ha fet un seguiment fort tant dels proveïdors, els proveïdors que fan les instal·lacions, i hem vist que tot el que és la documentació de replanteig tenia forces errors, i això derivava que quan el tècnic instal·lador arribava a fer les instal·lacions, el centre després no li quadrava. Això s'havia d'instal·lar o no, això no s'havia de fer per aquí la instal·lació, sinó s'havia de fer per una altra banda. És a dir, el que era el replanteig, que és quan us ha arribat el tècnic per fer l'estimació de com s'ha de fer la instal·lació, doncs no estan ben fets o no estan del tot ben fets en algun percentatge, i que això endarrereix bastant les instal·lacions. El que ha fet el departament és posar recursos propis de moment i està fent una revisió exhaustiva de tots aquests replantejos i no es valida cap instal·lació fins que es veu que aquests replantejos estan complerts, amb tots els croquis ben fets, amb totes les fotografies, amb tot el que es necessita per fer la instal·lació. Què pot fer el centre per ajudar a que aquest procés vagi més ràpid? Primer de tot, important, una cosa que alguns centres encara no han fet és pujar els plànols i que aquests plànols estiguin tan actualitzats com sigui possible. Perquè de vegades pugeu alguns plànols però no són exactament el que hi ha en el centre i despista bastant quan arriba el tècnic de replanteig, i si aquests plànols no s'actualitzen després, també en la instal·lació tenim un problema. Reviseu bé l'acta de replanteig. Abans de firmar-la, l'heu de revisar.
què es desinstal·larà i què no es desinstal·larà. Mireu bé els croquis, mireu bé les fotos que han anat juntant. Es poden haver equivocat d'aula, es poden haver equivocat de parets. Tot això heu de tenir-ho revisat. No firmeu si no veieu que tot està bé. Vale? El problema que ens estem trobant és que els centres firmen aquesta acta, fins ara se'ls donava l'ok a l'instal·lador perquè fes la instal·lació i després el centre es queixava de que no estava ben instal·lat, no estava ben fet. I llavors hem de revisar a posteriori, això allarga molt els termes. Vale? El mateix, quan tingueu la instal·lació feta, reviseu tot el tema que els cables estiguin en condicions, que estiguin en canaletes, que no estiguin penjant, que tot estigui correcte i no signeu la validació de la instal·lació fins que no veieu que tot estigui bé. Vale? És com que hem vist que els centres firmen més ràpid i després es queixen. Fem-ho al revés. No firmeu fins que veieu que estigui tot bé. Vale? En el cas d'incidències, en el cas que no us quadri, abans de firmar, què fem? Què podem fer? Heu d'escriure, trucar per telèfon, però jo us recomano que escriviu a aquesta adreça, que és on està el proveïdor i on rebrà la vostra queixa o el vostre canvi, no? del que no esteu conformes amb la instal·lació, i poseu en còpia al gestor TIC o a l'assessor digital de territori. Vale? Aquesta presentació que estem veient està ja compartida en la pàgina de la XTCB. Vale? Ho dic perquè teniu tots aquests enllaços operatius. D'aquesta manera, el proveïdor rep la petició a la queixa i el gestor i l'assessor també és conscient d'aquesta queixa per si després ha de fer un seguiment més exhaustiu. Vale? Molt bé. Teniu tota la informació que tenim ara mateix de panells en aquesta adreça. Estan a punt, en breu, publicarem els manuals extensos, exhaustius, de com funcionen els panells. Portem una mica de retard en aquest tema. La maquetació també va una mica lenta i bueno, en breu sortiran. És l'únic que jo crec important que ens queda per fer en aquesta pàgina, però teniu molta informació. Vale? Molt bé, i ara en els centres que ja han rebut els panells digitals, una de les coses que desorienta una mica al principi és veure com entro, perquè tinc diferents tipus d'usuaris, quan estic a dins, si em vull connectar, em connecto, si vull utilitzar el núvol, alguns serveis del núvol, em connecto amb el meu compte, em connecto amb el compte del centre, com funciona, si vull instal·lar una aplicació, com ho faig. Llavors hem preparat un petit vídeo d'unes companyes del departament on us faran 5 cèntims una primera aproximació, perquè ja farem més documentació i més vídeos de quins modes de treball tenim. Vale? Bona tarda, Rita. Hola, Maria, bona tarda. Mira, m'agradaria fer-te algunes preguntes en relació als panells digitals. Perfecte. Imagina que jo arribo a l'aula, em trobo el meu panell digital, m'agradaria saber què és el primer que hauria de tenir en compte a l'hora de fer-lo servir. Doncs bé, el primer que et pots trobar és que hi hagin diferents usuaris i tu hagis d'escollir aquell que més t'interessi, d'acord? Normalment ens trobarem al propietari, un usuari, pot ser que hi hagi també usuaris creats pel centre i l'usuari convidat. El propietari és l'administrador del panell. Per tant, es recomana sempre protegir-lo amb un codi PIN. I quantes menys persones l'utilitzin, també millor. Després, els usuaris creats pel centre es poden crear fins a 6 usuaris locals diferents, d'acord? I aquests usuaris poden ser personals de cada un dels docents que entren a aquella aula, o bé poden ser usuaris genèrics que es poden crear, doncs, per exemple, classe de tercer o matemàtiques de quart, això ja és decisió del centre. Un dels avantatges d'aquests usuaris locals creats pel centre és que l'espai de cada un d'ells i les aplicacions són personalitzades, és a dir, a cada un dels usuaris es poden baixar les aplicacions que es necessitin, d'acord? Això vol dir que, perdona, Rita, això vol dir que si jo em creo un usuari que posi Maria, i jo m'hi descarrego unes aplicacions, cada vegada que entri en aquest panell amb aquest usuari tindré aquestes aplicacions. Exacte. I jo en el meu usuari tindré les que m'interessin a mi per les meves classes. Sí. Molt bé.
I després tenim el mode convidat, que en aquest no es necessita introduir cap PIN, d'acord? Vale. Llavors, la segona pregunta és, molt bé, jo ara he triat amb quin dels 3 rols jo vull accedir al panell, vale? Molt bé. Com puc accedir directament al panell? Doncs com he comentat abans, el mode convidat no necessita cap tipus de PIN, per tant, s'accedeix directament quan es crea aquest usuari, d'acord? El propietari i els usuaris creats pel centre hi ha l'opció de posar-los un codi PIN o una contrasenya, d'acord? Un codi PIN amb 6 dígits que es posa mitjançant aquest teclat que teniu aquí, que es veu aquí a la pantalla. I després també es pot posar una contrasenya amb números i lletres i diferents caràcters. Què cal tenir en compte? Que aquests 2 teclats que teniu aquí a la pantalla estan en el panell. Per tant, tothom qui estigui en aquella hora, en aquell moment, estarà veient el codi que esteu posant. Per tant, es recomana fer-ho amb anterioritat, d'acord? És un aspecte a tenir en compte. Això el que vols dir és que quan jo configuro el meu compte, a l'hora de posar el PIN, d'establir quin és el PIN o quina és la contrasenya, ho faci abans que hi hagin els alumnes a la classe. Exacte. La primera vegada, no? Sí, si és possible, sí. Després, d'altra banda, hi ha l'opció de poder utilitzar un codi QR. Molt bé. Com el que teniu aquí a la pantalla, que des del teu dispositiu personal, des del teu mòbil, escaneges aquest codi QR, aleshores aquest PIN o aquesta contrasenya que tu has configurat pel teu compte el poses des del teu mòbil. Per tant, d'aquesta manera sí que es garanteix aquesta privacitat. Vale, això vol dir que jo puc posar o bé el PIN directament a la pantalla amb el risc de que l'alumnat el vegi, igual amb la contrasenya. Si jo agafo aquest codi QR i l'escanejo, garanteixo la seguretat, no? De dir, ostres, ningú pot veure ni el PIN ni la contrasenya. Exacte. Molt bé. Hi ha un model dels dos models que hi ha de panells, el Synetec, que a més té un comandament amb números. El model Newline no el té amb números. I el que permet el de Synetec és que si has posat un codi PIN, el de números, no el de lletres i altres caràcters, el pots posar des del comandament. Per tant, que també és un avantatge. Sí, a continuació ho podem veure. Per exemple, si veieu, si la contrasenya és 112233, jo marco en el comandament 112233 i ja puc iniciar sessió en aquest panell amb el meu usuari local. Molt bé. Vale, perfecte. Per tant, ja tenim clars quins són els rols amb els que vull accedir, ja puc triar el mode de poder accedir al panell. Molt bé, ara m'agradaria saber quins són els modes de treball en el panell. Jo ja estic a dins, però com el puc utilitzar? Amb quins modes? Molt bé. Mireu, el panell com a dispositiu independent és una màquina molt potent, és una eina, la veritat, que té les seves característiques, les seves funcions principals. Per exemple, són la navegació per internet, eines de classe, la pissarra blanca, les funcionalitats d'un sistema Android i totes les aplicacions que et puguis baixar i la compartició de pantalla entre panell i dispositius personals, d'acord? Això com a panell dispositiu independent. Aquest panell es pot vincular o no a un correu electrònic. Això és decisió del centre. Si es vincula en un correu electrònic, a part de totes aquestes funcions principals dels panells pròpies dels panells, també tenim accés directe als serveis del núvol, als entorns virtuals d'aprenentatge, al correu. I també tot aquell contingut que es treballa a la pissarra blanca, l'aplicació de la pissarra blanca del propi panell, el pots compartir directament en el núvol, en el Classroom en cas de fer-lo servir, als entorns virtuals o qualsevol altre entorn virtual d'aprenentatge. El compte personal, el compte que es pot decidir vincular com a correu,
Pot ser el compte personal d'un docent, ja sigui l'Ixtec o el del domini del centre, o bé es poden crear també comptes genèrics. Doncs el que, com comentàvem abans, no? Com amb els usuaris. Com? Com amb els usuaris, no? Exacte, com els usuaris. Classe de tercer, matemàtiques de tal, això també és decisió del centre. Quins són els avantatges i els inconvenients de fer servir una cosa o de fer servir l'altra? Doncs si utilitzes el compte personal directament, tens accés als arxius que tu has preparat a casa prèviament i ho tens tot allà a mà, però sí que és veritat que la configuració de l'usuari local s'ha de fer prèviament, aleshores hauries de passar per totes aquelles classes on tu fas classe per abans configurar-ho, configurar el teu compte per tenir accés, per garantir, com hem dit abans, la teva privacitat, perquè si no hauries de posar usuaris i contrasenyes allà davant de tothom. El compte genèric, doncs cap persona pot tenir accés a les teves dades perquè és un compte o de cicle o d'escola o d'assignatura, però sí que aleshores t'has de recordar de tot allò que vulguis compartir en els entorns virtuals d'aprenentatge o que vulguis utilitzar a les aules, primer compartir-lo tu des del teu compte personal fins cap a l'usuari genèric. D'acord? I també, doncs, ja està demostrat que quan es fan servir comptes compartits, com podria ser aquests comptes genèrics, cal una bona organització del compte, perquè allà hi haurà el meu entorn virtual d'aprenentatge, però també estarà el teu, Maria, també estarà el de... Aleshores, cal una organització prèvia. En el cas de no fer servir, de no voler vincular el panell amb un correu, totes les funcionalitats, es pot seguir utilitzant el panell, no és obligatori haver-lo de vincular. Totes les funcionalitats del panell que hem comentat al principi es poden utilitzar. D'acord? I l'únic és que si jo vull fer servir alguna aplicació nativa del panell que necessiti un registre, doncs hauré de registrar-me en aquell moment, no? Hauré d'entrar algun compte en el moment. Sí, però seria introduir el teu compte, baixar-te l'aplicació i després, des de la configuració del sistema, treure aquell compte i ja està. L'aplicació la tenim, el teu compte ja no hi és. Molt bé. Independentment de tot això que acabem d'explicar ara, també podem utilitzar el mode híbrid. El mode híbrid inclou l'ús del panell com a tal, amb tot el que acabem d'explicar ara mateix, però a part també podem connectar al nostre ordinador, portàtil o dispositiu personal, d'acord? Què permet això? Permet utilitzar tot el que hem comentat, però a part permet compartir tot el que jo estic mostrant en el meu dispositiu personal, compartir-ho allà. I és veritat que fer el canvi de pantalla el que vull mostrar del meu ordinador del que vull mostrar al panell és molt àgil. És a través d'uns botons del menú lateral. I es pot fer de dues maneres diferents, també. Amb cable i sense cable. Si es fa amb cable, es pot fer servir mitjançant l'USB-C o la combinació de l'HDMI amb l'USB Touch. De tal manera que, de les dues maneres, el panell és tàctil. Per tant, malgrat que tu estiguis compartint la informació del teu dispositiu personal, tu pots interactuar amb aquella informació a través del panell. I també es pot fer sense cable, utilitzant les opcions del webcast del panell o instal·lant una aplicació per fer aquesta funcionalitat en el teu ordinador local. Quins inconvenients hi ha o quins avantatges? Avantatges, doncs que si jo no vull posar el meu correu, el meu usuari personal, a dintre del panell, diguéssim, no el vull vincular amb el panell, però vull utilitzar tot allò que tinc en el meu entorn virtual d'aprenentatge, obro el meu entorn virtual al meu ordinador, connecto i així tothom està veient, però jo ho estic utilitzant des del meu dispositiu personal, per tant, no he de compartir les meves credencials en el panell digital. Inconvenients? Doncs que tot allò que he treballat a la pissarra blanca, que si m'ho volgués penjar directament en el núvol, en aquest cas no podria ser, perquè només es pot fer si el compte de correu està vinculat en el propi panell. Per tant, hauria de buscar alguna manera de passar-me l'arxiu
d'allò que he creat del panell, en funcions del panell, no? Es guarda la unitat local i aleshores del panell, aleshores tu hauries de buscar altres maneres, com pot ser enviar-ho connectant un USB o enviant-ho per Bluetooth, buscar les diferents opcions que té el panell per fer aquest tipus de funcions. Vale, perfecte. Doncs jo crec que ja hem vist així hem fet un petit resum, no? Tant dels modes de treball com del mode d'accés, les opcions d'accés, com de quins són els rols amb els que podem treballar en el panell. Exacte. Doncs moltíssimes gràcies, Rita. A tu, Maria, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Molt bé, agrair a les companyes Rita i Maria el vídeo. Els vam atracar una mica l'altre dia que havíem de fer aquest vídeo sobre panells i està molt bé. Doncs teniu aquí la informació, la pàgina web i també una infografia amb aquesta primera referència de com s'han de fer servir els panells. Recordar que hi ha una formació associada, una formació tècnica associada. Quan s'instal·len els panells en els centres educatius, en el marge d'un mes es dona formació a tot el claustre, on s'explica tot això, però hem considerat que era interessant explicar-ho per tothom perquè ja des del primer dia tingueu en compte aquestes idees. Molt bé, doncs passem al següent punt. El següent punt ja ho ha explicat el Jaume Feliu en la part comuna. Jo volia ampliar una miqueta sobre aquesta millora en els comptes Xtec de centre. Recordem que són els comptes que representen el centre educatiu i que tenen aquest format. No són els comptes de docents propis amb el nostre inicial i cognom, sinó que representen el centre. I tampoc estem parlant dels correus de centre dels workspace propis que vosaltres de manera autònoma contracteu a Google. Estem parlant dels comptes de centres Xtec. Hem ampliat, tot això ja ho ha explicat el Jaume, en el Google Meet ara teniu totes aquestes opcions, estan molt bé. Només comentar-vos que el tema de les sales, que pensem que és una de les coses més potents, més interessants per fer aquest tipus de formacions híbrides, de fer uns claustres i en un moment donat has de repartir-te per sales o fer algunes dinàmiques, pot ser molt interessant. Aquí simplement comentar-vos que hi ha dues maneres de crear aquestes sales. O bé, quan crees la reunió, en el Google Calendar, tu crees la reunió, ja pots preassignar una sèrie d'usuaris a diferents sales, de manera que quan entrin en aquella reunió aniran directament a la sala. O bé, durant el Meet, durant la reunió, en un moment donat pots dir, a partir d'ara us proposem una sèrie de sales i aquest que vagin a la sala tal o trieu la sala que vulgueu. En la primera sala farem tal activitat, en la segona sala farem tal activitat, que cada usuari, qui podeu veure una captura, tria la sala en la que vol entrar. Molt bé. Relacionat amb els comptes de centre Xtec, hem introduït, no seria una millora, en realitat és una millora pel sistema, però sí que és una restricció pels comptes docents. És una restricció i és que ara només els comptes de centre podran crear unitats compartides. S'ha de tenir molt clara la diferència entre unitat compartida i carpeta compartida. La unitat compartida és una estructura organitzativa, és una estructura de centre. És una que està pensat perquè els docents del centre comparteixin informació però a nivell estructural, a nivell de centre. Estem veient que moltes vegades aquestes estructures es creen des de comptes personals, des del compte del coordinador digital, d'algun membre de la comissió, que per comoditat o per desconeixement creen aquestes estructures, departaments, de diferents àrees del centre des del seu compte personal. Això té alguns inconvenients. Primer, que tot el contingut que es posi allà comptabilitzarà com espai en el seu compte personal.
De manera que quan vam encetar la campanya de tenir controlat el tema de l'espai en el cas dels docents, hi havia docents que deia, mira, tinc tants gigas utilitzats perquè, clar, he creat una estructura de tot el centre en el meu compte personal. I això és el que volem evitar. De manera que ara mateix els docents no poden crear unitats compartides. No confondre unitat compartida amb carpeta compartida. Podreu continuar amb les carpetes compartides, podreu continuar utilitzant, compartint continguts. Això no és problema. El que comentava són estructures de centre i això ens permetrà ampliar l'espai d'emmagatzematge del centre a 3 terabytes per unitat compartida. És a dir, el centre educatiu no té limitació d'espai, a diferència dels comptes de docents, que ja sabeu que està limitat a 100 gigas. Clar, algú pot dir, bueno, en realitat jo com a coordinador o coordinadora digital, com a membre de la comissió, jo soc qui gestiona les estructures del centre. Si realment s'ha de fer des del compte de centre, doncs aquí tenim un problema, perquè jo no tinc accés al compte de centre, que teòricament només l'ha d'utilitzar l'equip directiu, la direcció, etc. Llavors, la bona notícia és que és molt fàcil, en 2 clics, és molt fàcil delegar la gestió d'una unitat compartida. Simplement s'ha de seleccionar la unitat, botó dret, gestiona membres, busques la persona en concret que vulguis que sigui el gestor d'aquell contingut i li poses concretament el rol gestor de continguts. D'aquesta manera podrà esborrar contingut, crear carpetes, renombrar carpetes i fer tot. Con la qual la direcció del centre crea la unitat compartida, li assigna al coordinador, coordinadora o membre de la comissió que es consideri i a partir d'aquí l'equip directiu se n'oblida d'aquesta gestió. Molt bé. Això també ens permetrà al centre, a part de tota, com podeu veure aquí, l'organització de tots els departaments típics en un centre educatiu de secundària, per exemple, doncs també permetrà crear un espai, una unitat compartida i donar-li més espai d'emmagatzematge a alguns docents que per al seu perfil, per la seva especialitat, necessiten més espai i que els 100 gigas es poden quedar curts. Gent sobretot audiovisual, de música, hem tingut peticions d'aquest tipus. Hem establert una moratòria des que es va al Nadal demanar aquest control de 100 gigas. Hem establert aquesta moratòria fins a final de curs perquè també entenem que a mig curs pot ser complicat que aquestes persones que ara mateix estan ocupant més de 100 gigas els hem donat, no els hem bloquejat ni els hem reduït el compte, els hem mantingut. Són aproximadament uns 4.000 i pic usuaris, però la idea és que de cara a final de curs aquests usuaris han de parlar amb la direcció del centre, amb el coordinador, la persona encarregada i crear l'espai dintre de les unitats compartides de centre, crear aquest espai i moure el contingut legítim que necessita utilitzar per a les classes a aquests espais comuns del centre. Ho pot moure a un directori del seu departament, per exemple, si ets el departament de música, ho pots moure al departament de música, o bé ho pots moure a un directori que t'hagi creat al centre educatiu específicament per tu. Això ja en funció de com us organitzeu internament. Molt bé. Mantenim les unitats compartides que ja estaven creades i el seu contingut, però és possible que en el futur us demanem que aquestes unitats compartides que teniu personals, en els vostres comptes personals, moveu el contingut cap a unitats compartides de centre. De moment les mantenim i de moment no és necessari, però aquesta és la idea, de manera que en algun moment us ho demanarem també. Remarcar que els docents poden compartir el contingut propi amb la mateixa funcionalitat de fins ara de la compartició de carpetes. Tu, aquí ja sabeu, botó dret, comparteix i tu pots compartir-lo amb els docents que tu vulguis. El que no podràs crear és una estructura que es diu unitat compartida
i convidar altres membres a que puguin entrar i fer i desfer perquè ha de ser el centre educatiu. Aquí teniu tota la informació relacionada amb aquest concepte, amb el que acabem de parlar, amb més detalls. Molt bé, i ara donem pas al Joan de Gràcia. Bona tarda, Joan, que ens explicarà una mica informació de servei, totes les incidències que ha hagut, alguns canvis, modificacions que en el futur, coses que... Joan, hem tingut una incidència important aquesta setmana. Afortunadament sembla que està en vies de solució. Ara ens dones tots els detalls de què ha passat amb els inicis de sessió en el cas d'alguns ordinadors docents. Què tal? Bona tarda. Gràcies. Sí, donarem aquesta informació. Doncs comencem amb la informació de servei i començarem amb la informació relacionada amb Windows 11. Com bé en Xavi ens ha explicat, els ordinadors de primer d'ESO i de segon d'ESO ja vindran amb el sistema operatiu Windows 11, però també aquells ordinadors de docents de nova incorporació i ordinadors de substitució, aquests ja vindran també amb Windows 11. D'acord? Aquí tenia una captura de pantalla del que vindria a ser l'escriptori de Windows 11 per alumnes i en el cas de docents l'únic canvi que hi ha és el fons de pantalla. Llavors, aquí hem marcat una cosa i és que només pel perfil d'alumnes, és a dir, pels equips d'alumnes, els alumnes podran deixar els fitxers només en el seu directori personal. Fins ara es podien deixar informació fora del seu directori personal, però és que només podran veure el seu directori personal. Per tant, és una manera de tenir més controlada la informació. Com a característica de Windows 11, a més tindrà la possibilitat d'utilitzar escriptoris virtuals, és a dir, de tenir més d'un escriptori, la qual cosa permet organitzar les aplicacions. Pots tenir un escriptori, l'editor de text, i en un altre escriptori pots tenir un navegador obert. Llavors, a nivell de gestió de fitxers, tota la part de l'explorador de fitxers, la navegació per pestanyes, pots tenir l'explorador de fitxers obert i cada pestanya un directori diferent. També aquesta experiència unificada en tots els dispositius del fabricant Microsoft, el que ens diu és que el botó d'inici mostraria els fitxers recents, independentment de l'ordinador que s'ha fet servir per editar. Això és el que ens diu el fabricant. Llavors, què passa? Doncs, què passa amb els ordinadors que tenim ara amb Windows 10? Està previst que a partir del mes d'octubre es faci l'actualització Windows 11 a través d'internet. Ara, en aquests moments, entre el 25 d'abril i el 9 de maig està previst de fer un pilotatge a nivell de 10 centres per estudiar l'impacte que tindrà l'actualització d'equips tant de docents com d'alumnes a través d'internet. Penseu que no és una actualització de les que hem rebut fins ara de seguretat, que són de l'ordre de megas, sinó que el pas a Windows 11 és un pas on la imatge que es descarrega és una imatge de 83-4 gigas. Llavors, amb aquest pilot a nivell de 2 centres s'estudiarà l'impacte que hi haurà tant a la banda de WAN, és a dir, a la part de comunicacions de la fibra òptica, com a la Wi-Fi. Llavors, aquí us hem posat l'enllaç digital, que és on teniu la guia d'ús de Windows 11 i també la guia d'actualització dels equips que s'explica una miqueta el que s'haurà de fer. Ara, de moment, com que aquesta actualització dels equips Windows 10 tant d'alumnat com de professorat no es durà a terme fins al mes d'octubre, ara de moment teniu les guies, però no us preocupeu perquè ja us avisarem en quin moment es durà a terme aquesta actualització. La previsió és del mes d'octubre. Doncs continuem. L'INCAT. A l'estiu passat es va iniciar tota una campanya final de curs per fomentar el canvi de versió de sistema operatiu. Llavors, també us van dir que al llarg del curs podíeu demanar al preventiu que remaquetés aquells equips. Ara, amb data 11 del 4, d'equips l'INCAT 1804 tenim 4.705 equips, dels quals hi ha aquesta xifra, 2.262 equips, que tenen la imatge de restauració ja descarregada. Vam explicar que al llarg del curs aniria descarregant-se una imatge que és la que s'utilitza per restaurar els equips. Bé, doncs d'aquests 4.705 equips amb l'INCAT 1804, aproximadament una mica menys de la meitat, doncs ja tenen disponible aquesta imatge. Què vol dir? Que si vosaltres restaureu l'equip, es restaurarà ja amb l'INCAT 2204.
Com saber si un equip té aquesta imatge o no? Doncs al menú Eines del sistema hi ha una petita aplicació que us informarà si té o no té aquesta nova imatge. Per primera vegada, ja us he dit, el nombre d'equips amb l'INCAT 2204 estem per sobre dels equips amb la versió anterior. I recordar també que l'INCAT 804 des de l'INCAT no rep actualitzacions, sobretot pensant en navegadors, que dius, per què no s'actualitza el navegador perquè té una versió antiga? Perquè és que no rep més suport per part del fabricant, amb la qual cosa la recomanació és que aneu demanant que aquells equips amb l'INCAT 804 us el remaquetin per tenir la nova versió, que aquesta sí que té suport per part de Canonical, que és el fabricant. Molt bé. Continuem. Us donem informació sobre Índic. En aquest cas d'aquí s'ha iniciat un procés de millora de l'aplicatiu on es podran fer canvis més de profunditat, més integrals de l'aplicació. En el formulari de valoració que s'obrirà al final de la sessió podreu fer els suggeriments que considereu oportuns per donar idees i per recollir aquestes necessitats en relació a l'aplicatiu. I també el que és el NUS s'obrirà un fil específic perquè podeu fer arribar els suggeriments per millorar el funcionament d'Índic. Aquesta informació la vam donar a la subxarxa i ens van dir, escolteu, estava previst que el mes següent, al febrer, que s'obrís, s'ha anat endarrerint. La previsió que hi ha d'obertura del portal d'autogestió del tallafocs de centre ens han comunicat que és cap a finals de maig. Com sempre, hi haurà un comunicat en el qual s'informarà als centres que s'ha obert aquest portal i amb aquest portal podreu fer, com vam explicar a la subxarxa, filtratge de continguts i permetre o no la connexió de telèfons mòbils a les xarxes educatives. La gent que tens Edu, la gent que tens Edu Porta. Com a recordatori, perdoneu que hi insistim, però en el cas dels equips Chromebooks, tornem a demanar, sisplau, que pugeu la informació que falta de l'identificador Google Workspace a IDI, perquè és el lloc on es lliga la informació que hi ha, la informació dels usuaris d'edugencat.cat amb els usuaris del Workspace. D'aquesta manera podem saber si els equips s'estan fent servir o no. Ara, en aquests moments, hi ha uns 8.245 dispositius que no tenen l'àlies de Workspace reportat. Aquí tenim aquesta gràfica. La tendència és cada cop a la baixa, tot i que els darrers dies s'ha estabilitzat una mica, però a veure si podem fer aquest esforç. També recordar que aquesta alta amb la informació es fa a través d'un fitxer, un full de càlcul, un CSV, i en el qual només hi ha dos camps que són obligatoris d'emplenar, el que és l'IDAL de l'alumne, el camp de l'IDRALC, i el correu de Google Suite, en el camp de l'ID Google Suite. Hi ha aquest camp d'Alice Workspace que no és necessari, per tant, amb un CSV i amb aquesta informació feu l'alta i ja teniu regularitzat els usuaris i aquesta correlació entre usuaris d'edugencat.cat i els usuaris del Workspace de centre. Tema de reparació d'ordinadors. En Xavi ja ho ha esmentat, però hem vist que hi ha centres que es pensen que en el moment que es posa a Índic que l'equip està en pendent de reparació, això ja desencadena que s'obri alguna incidència o que es vegi informat que hi ha equipaments que estan pendents de reparació. Això no és així. És a dir, per una banda, el que mana és el portal d'autoservei, l'obertura d'incidència, i després, a nivell intern per vosaltres, anar posant aquells equips que estan pendents de reparació. També el que ens han demanat des del SAU és que l'obertura d'incidències dels equips es facin de forma individual, una per cada equip. I també, en aquest sentit, no espereu a tenir 10 o 15 equips pendents de reparació per obrir una única incidència. A mesura que us vagin arribant equips, com que la incidència és individual, doncs aneu obrint tíquets. Aquí us hem posat, com sempre, els canals de comunicació amb el SAU, l'accés al PAUTIC, l'adreça de correu i el número de telèfon.
Us informem també d'una campanya que s'ha fet de recollida d'ordinadors docents, d'acord? Aquesta campanya, aquesta actuació, s'ha començat al mes d'abril i afecta centres que havien perdut docents en els darrers cursos i que constaten que tenien més ordinadors que docents tenia al centre, per qual cosa aquests ordinadors de docents que no s'estan fent servir s'han recollit. Aquesta recollida ha estat consensuada amb el centre, s'ha parlat amb el centre i s'ha acabat de decidir quins ordinadors es podien retirar. En total, hi ha hagut 283 centres educatius en aquesta situació i s'han pogut recuperar 1.733 equips. En aquest sentit, aquests equips després tornen a entrar a la roda de repartiments o d'ordinadors de substitució. I ara sí, ja comencem l'apartat d'incidències. Començarem per una que ja portem informant des de darreres subxarxes, que és la incidència aquesta del mode avió. En aquest cas d'aquí, el que està molt clar és que s'hauria una incidència al SAU i indicar que és una avaria de hardware. Per què comento això? Perquè els equips no es poden manipular. Els equips, si el proveïdor ens diu que un equip ha estat manipulat, perd la garantia. Per tant, no intenteu reparar, agafeu i simplement obriu incidència i ja vindrà el tècnic en qüestió a revisar què és el que li passa, a canviar el que calgui, però que siguin els tècnics de servei els encarregats de fer aquesta actuació. D'acord? I ara sí, ja entrem amb la incidència que ens ha estat afectant tota aquesta setmana, que és el que ha impedit iniciar sessió als ordinadors de docents. Està localitzada aquesta incidència només amb els ordinadors de docents, d'acord? Per tant, aquí hi ha aquesta cronologia. El dia 15 s'allibera una actualització adreçada a uns equips docents concrets per aplicar unes millores en el servei i aquesta actualització va arribar a equips que no tocava. El percentatge, els equips afectats, tenim aquí aquest 4,5% dels equips docents, i el mateix dia es va llançar remotament un paquet per intentar corregir aquesta problemàtica, però no es va resoldre en tots els casos. Al llarg d'aquesta setmana s'han fet proves a nivell de centres i avui s'ha llançat aquest nou paquet, que aquest sí que resol la incidència completament. S'ha fet un desplegament de forma gradual per serveis territorials i què heu de fer? Doncs simplement deixar l'ordinador connectat, en marxa, i amb connexió a internet, ja sigui wifi o per cable. Deixeu-lo connectat prou temps, d'acord? Perquè aquestes actualitzacions, en funció de l'estat del tenen, poden trigar més o menys en arribar, d'acord? També els equips, si tenen operacions pendents, perquè hi ha un equip que fa dies que no es connecta i ara el connecto, doncs també pot ser que vagi descarregant informació. Per tant, deixeu prou temps perquè aquest paquet arribi i resolgui el problema, d'acord? Després, què s'haurà de fer? Doncs reiniciar l'equip i comprovar si podeu iniciar sessió o no. Què passa si demà agafeu l'equip i no s'ha resolt la incidència? És possible que el paquet no hagi caigut. Penseu que quan es connecta l'ordinador a internet, doncs fa una connexió per veure si hi ha operacions pendents de realitzar, però si pel motiu que sigui aquesta connexió no es fa, doncs l'equip triga 8 hores a tornar a fer una nova connexió per dir, escolta, torna a preguntar si hi ha tasques pendents, d'acord? Per tant, aquí doneu-li una mica més de temps perquè aquest paquet arribi. Si ha arribat, doncs podreu iniciar sessió. Si no ha arribat, què podem fer? Doncs, primer de tot, penseu que des d'Intune podeu forçar que se sincronitzi aquell equip. D'acord? Teniu els equips, teniu els números de sèrie i, per tant, podeu marcar aquell equip perquè se sincronitzi. D'acord? També, si veieu que realment no hi ha manera que aquell equip iniciï sessió i, per tant, és possible que no li hagi caigut el paquet que ho resol, doncs penseu que podeu obrir incidència al SAU i que aquests equips portàtils de docents són equips administrats. Per tant, vosaltres obriu la incidència i miraran a veure què és el que ha passat i intentaran resoldre el problema. També recordar, això vam dir la darrera sessió, que
que el professor pot obrir incidència directament al SAU en relació amb el seu equip, que no tot ha de passar per la coordinació digital. I finalment, aquí tenim també informació relacionada amb la Wi-Fi de robòtica, la Wi-Fi Gingat en Zedulab. Només dir que hi ha hagut incidències, o ens heu comentat, escolteu, que els equips no es poden connectar. Aquesta Wi-Fi, penseu que està perfilada, és a dir, que només uns dispositius en concret es poden connectar. I a l'hora d'obrir incidències, el SAU només admet que s'obrin incidències si el centre ha rebut dotació de robòtica. Perquè, per exemple, si el centre tenia algun tipus de placa, digue-li un SP32 o de les que ja veieu aquí a la banda dreta de la diapositiva, i no ha rebut la dotació robòtica, doncs el SAU dirà us tancarà la incidència. És a dir, ara de moment els dispositius que es poden connectar i, per tant, obrir incidències al SAU en cas que no es puguin connectar perquè hi ha hagut canvi en el chipset, del xip de la Wi-Fi, doncs són aquells centres que hagin rebut la dotació. Només aclarir aquest tema. I amb això ja deixo de compartir la pantalla i dono pas a en Xavi. Sí. Hola. Gràcies, Joan. Vale. La part de Microsoft, vale. Pensava que la feies tu, però ja la faig jo. Vale. Microsoft 365 ja s'ha completat l'activació. Ja tenim tots els docents, ja tenen la compta activada i us animem a que entreu i mireu una mica com funciona el servei i l'aprofiteu. Us recordem que teniu disponibles el que serien les aplicacions ofimàtiques de l'Office, el que és el Word, l'Excel, el PowerPoint. No tenim disponible el correu electrònic perquè l'Outlook es va desactivar i teniu disponible el OneDrive. El OneDrive és l'emmagatzematge. Teniu 100 gigas també per poder emmagatzemar documents, arxius, tot el que necessiteu. Molt bé. Ja, en principi, han entrat, s'han validat i han interactuat amb la plataforma un 10% dels docents. Estem parlant de 9.463 docents. Us recordem que aquesta versió és la versió online i no inclou la versió d'escriptori. Aquí teniu un enllaç amb tota la informació que us podem compartir de la part d'Office 365. Molt bé. Passem ara a la part de certificació de l'artefacte digital. Ja anem avançant, estem a la quarta sessió, queda una sessió més, la sessió 5 al juny, i ja hem de començar a posar-hi l'agulla amb el tema de l'artefacte digital. Vam obrir la plataforma, us recordo una mica, l'artefacte digital era un dels requeriments que teníem per certificar la formació associada a aquesta subxarxa. Vam ampliar les hores i per això era necessari algun tipus d'evidència d'aquest aprofitament d'hores. I tenim l'assistència als seminaris web, l'assistència als seminaris territorials, la participació al NUS i aquest artefacte digital. Us recordem breument el que és bàsicament qualsevol cosa que sigui d'utilitat per als coordinadors digitals, des d'una guia d'acollida digital a un protocol d'ús de mòbils en el vostre centre, qualsevol document, vídeo tutorial, tot el que sigui útil, que pugui ser útil. Ho podeu fer en grups o ho podeu fer de manera individual. Preferiblement, l'únic és fer-ho en grups de 3-4 persones màxim, tot i que el CRP té autonomia per organitzar-se. I al principi vam obrir la plataforma, ja es van pujar uns quants, però després parlant amb els CRPs vam decidir que era més interessant que els CRPs validessin aquesta pujada, perquè segurament es podien garantir més qualitat i que no hagués... Bàsicament per tenir més qualitat dintre d'aquest repositori i consensuar una mica el que es pujava, com es pujava i que el propi CRP us pugui donar indicacions o suggeriments de millora sobre aquests artefactes. Com fem perquè això sigui
que vosaltres tingueu l'autonomia de pujar aquest artefacte, però que necessiteu també la validació del CRP, doncs molt fàcil. Després de fer la revisió conjunta amb el CRP, que ell us digui, d'acord, ho podeu enviar, el CRP us donarà un token, que són 4 dígits, un número de 4 dígits. I en el formulari on heu de penjar l'artefacte hi ha un camp on et demana aquest token. Tots aquests recursos, aquells artefactes on el token coincideixi, doncs es publicaran directament i els que no coincideixin o no tinguin token, doncs no es publiquen, es queden en el background, no es veuen. Si feu un artefacte en grup, només cal que ho pugeu una vegada, una persona del grup. I heu d'utilitzar el token associat a aquella persona, perquè cada usuari té un token. I és important posar dintre del camp autors les persones que han participat. És important no penjar 4 vegades el mateix. Per exemple, un grup de 4 persones no pengeu 4 vegades l'artefacte, sinó una vegada amb els 4 noms i amb això és suficient. Molt bé. Ho activarem en breu. Ara mateix no està activat, però ho activarem en breu i sortirà aquí un botó, afegeix un recurs, li dones, et sortirà el formulari, amb el token que et doni el CRP podeu penjar ja el recurs. Molt bé. Passem a la següent secció. De què es parlarà en l'altra subxarxa, en la comissió digital? Simplement us informem perquè sigueu conscients i assistiu en aquest que reviseu aquest seminari web, si teniu temps, si teniu ganes, simplement que sapigueu que hi ha aquesta possibilitat. Parlaran de la identitat digital i de com construir aquesta identitat digital de manera responsable, de manera segura, responsable. No centraran tant en els aspectes de seguretat, sinó en què consisteix el concepte d'identitat digital i com aconseguir tenir una bona identitat digital en internet, en les xarxes. Tot i que en aquests webinars es parla de moltes coses, recordar-vos que quan publiquem sempre marcadors, vídeos amb marcadors, de manera que podeu saltar directament a un tema concret. Us interessa el tema d'identitat digital? En la Comdet parlaran de 4 o 5 temes. Podeu anar directament a identitat digital amb aquest marcador. Que ho tingueu en compte. Molt bé, doncs la xarxa docent NUS, també la Maria ja ho ha explicat una mica en la part comuna. No repetiré les dades que són força bones, agrair-vos a tots. Jo només volia posar en valor algunes de les aportacions recents en el NUS que han sigut de molta qualitat i que feia dies que no posem en valor aquest tipus d'aportacions. Per exemple, el Raúl García Antolín ha compartit un treball espectacular, un projecte de robòtica que comenta que porta uns 5 anys fent en el seu centre i ens ha compartit a tots un document que està molt i molt bé, amb activitats de robòtica, amb tot de competències. És un treball fantàstic i ho agraïm molt. Ja podeu veure que té més de 1.400 visualitzacions, 343 m'agrada, vull dir que ha tingut molt èxit i això és el que ens dona una mica d'esperança realment per el que hem construït aquesta xarxa, perquè comenceu a compartir joies ocultes que estem segurs que en el territori existeixen, que en els centres educatius existeixen, però no tenim la dinàmica, no tenim l'espai o la manera de fer-ho, no tenim doncs aquí és molt fàcil de fer. També el Roger Moreno va compartir una proposta de programació i avaluació de les competències digitals de l'alumnat que està molt i molt bé. Això ja fa uns dies, però també ha tingut molt èxit, molta repercussió i agrair-li també al Roger aquesta aportació. La Eva de Carguedo també, competències bàsiques, la digitalització de totes les competències bàsiques de sisè, formularis i tal. Doncs fantàstic perquè això li pot venir molt bé a altres centres. L'Iñaki Balgoyen també ens ha compartit unes proves de competències bàsiques digitalitzades, una eina que ha compartit i que està força bé i també agrair-li.
Jordi Roca ha compartit fa poc un treball TIC de primer de primària. També ha tingut molt bona repercussió i agrair-li també. Banc de recursos de competència digital de seguretat de primària, el David Paredes. Doncs també moltes gràcies, estan molt bé aquests recursos. Després, també comentar-vos que a part de lo que són temes de suport, doncs tinc un problema, doneu-me una solució o m'ha passat això, com ho solucioneu vosaltres. També estan començant a aparèixer altres temes una mica més amplis. Per exemple, la Carolina ens pregunta com us ho munteu en els vostres centres per encabir l'horari de primària, la robòtica en l'horari de primària. I aquí ràpidament van sortir 25 respostes de companys de primària que explicaven una mica com s'ho muntaven. I cada centre és un món i cada centre s'ho fa d'una manera i és molt interessant perquè així ràpidament tens una visió del que fan els altres, et pots copiar, inspirar i gairebé problema resolt. Està molt bé. Doncs que tingueu en compte això també, que no només és un fòrum de suport tècnic, que és el que ha sigut en un inici, sinó que podeu preguntar qualsevol cosa. Verònica, per exemple, pregunta, teniu pàgines per poder aconseguir música sense drets i que jo pugui incloure en els meus vídeos i que no hi hagi cap problema? Doncs ràpidament aquí van aparèixer 14 respostes i ja tenim aquí un munt d'enllaços que es poden utilitzar i que són útils. Molt bé, doncs aquí agrair-vos als usuaris destacats d'aquests últims mes i mig des de la darrera subxarxa. El José, com sempre, molt actiu, agraïm molt al José tot l'acompanyament que fa a tota la comunitat. La Cristina, també, que està dinamitzant el grup d'infantil i agrair-li moltíssim tota la seva dedicació i tot el que aporta. La Edith, el Raül, l'Enric, el Josep Maria, la Eva, el Narcís, el Roger, el Miquel Àngel, el David, l'Eloi, el Rafa i el Marc. Moltes gràcies a tots perquè és el que fa que això funcioni. Molt bé, ja hem obert el formulari d'assistència i valoració de la sessió. El teniu aquí, tant a la presentació com aquí a sota, dintre de la pàgina de referència de l'XTC, teniu aquí el botonet, li doneu i ja podeu omplir el formulari. Hem fet un formulari molt curt, amb 4 preguntetes, us preguntem per l'índic, us preguntem algun tema més relacionat amb el vostre dia a dia i fàcil de respondre. Anem ara a la part de preguntes i respostes. Obrim per aquí. I ordenem per vots. Anem a ordenar per vots i anem a veure què és el que tenim. Els coordinadors en lluita continuen amb les seves reivindicacions, són legítimes i hem de veure com s'han d'aconseguir. Diu, volen saber quan tindrem el complement de sou d'acord amb les noves funcionalitats, equipaments i responsabilitats. Doncs això, com us hem comentat, només podem fer una mica d'eco de les vostres peticions i reivindicacions, però no podem donar-vos cap resposta ni cap solució perquè no està dintre de les nostres responsabilitats, funcions, ni està completament fora de lo que és cultura digital. Això heu de continuar pels camins que esteu explorant darrerament. Els coordinadors digitals volen dir que s'està acabant la paciència. Doncs això, ens fem ressò i fem una mica de difusió de la vostra reivindicació i del vostre estat d'ànim, diguem-ne, i poc més. Donar-vos suport en la reivindicació de fons. A vegades estarem més d'acord en les formes o més d'acord en algunes línies de com fer-ho, però realment teniu molta feina i és normal que hi hagi aquesta sensació. Reparacions portàtils, quan s'agilitzarà?
Vale. Deixem un moment que em miri bé la pregunta, que no m'ha donat temps. Vale, voldria saber quan... L'Antoni diu, voldria saber quan es resoldran les reparacions de portàtils d'alumnat que porten ja més de 3 mesos esperant. Vale. Aquí hem tingut un problema d'estoc, bàsicament, d'estoc en el sentit de que fins que no ha arribat la dotació de primer i segon, aquesta licitació s'ha aprofitat per demanar més equips i tenir molta més farmaciola, molt més estoc per poder fer aquestes substitucions ràpides. Està previst que abans que acabi el curs, juny-juliol, diguem-ne, o com a molt tard a inici del curs vinent, és a dir, a 1 de setembre, tots els equips pendents de reparació han d'estar ja en els centres educatius reparats. Hem de tenir ja un equip de substitució. Aprofitarem tota aquesta licitació per posar en ordre tot això. I de cara al curs vinent, la previsió és que els tempos siguin molt més curts. Potser no seran 2 dies com ara amb els docents, que és la mitjana, 2-3 dies, que és la mitjana de docents, però serà molt més curta. Serà molt més curta que, evidentment, aquests 3 mesos són una anomalia derivada d'aquesta licitació que s'ha retrasat. Així que, és el que us podem dir. Fem net de cara a principi del curs vinent i els tempos s'han de reduir moltíssim. Molt bé. Tenim més informació sobre el programa que permetrà als docents vigilar què fan els alumnes amb els ordinadors. Al principi del curs es va dir que s'estaven fent proves amb programari de pagament amb moltes funcionalitats. No sé, Joan, t'incloc, no sé si tenim més informació. Aquest programari no es refereix al Fortinet, que és un firewall, sinó que es refereix a altres programaris més, per no dir noms, però programaris més de control d'aplicacions, més de control de connectivitat, no? Es refereix a això. Tens alguna informació nova amb això, Joan? S'ha treballat... Saps si ara dic que està treballant més en això o com tenim el tema? Saps? El de filtratge de continguts. El de filtratge de continguts és el que comentes tu de Fortinet, no? Que el Fortinet sí que està a punt de sortir. Vaja, que ha de sortir aviat. Sí. El de filtratge de control de dispositius quan aquests estan fora del centre, s'han fet proves tècniques i s'estava a l'espera que es prengui alguna decisió pel tema de Windows i Chromebooks. Vale. No tenim més informació. Podem preguntar-ho, Podem preguntar-ho i donar. Però jo crec que segurament hi havia un tema de... no tenim detalls, no direm alguna cosa que potser no és del tot correcte. Vale. Què més? Els coordinadors en lluita que hem estat formats de la FIC, que ja sabem que ens tocarà fer la complementària, volem saber quan cobrarem. Amb aquest tema no ho sabem quan cobrareu. Jo no ho sé, vaja. Crec que s'està agilitzant en la mesura de lo possible tots aquests expedients que estan pendents. Us donem una resposta en els propers dies. En aquest fil comentaré a veure si se sap alguna dada més concreta, però vaja, no em sona. Desplegaments de panells digitals. Miro a veure. Bona tarda. És normal que encara no tinguem data prevista de replanteig ni desplegament en Índic? Sí, és normal perquè el desplegament acaba en el 2025 i és possible que el vostre centre hagi tingut, que encara no estigui planificat. Diu, els plànols on s'han de pujar? Entenc que aquest punt forma part del replanteig i si aquest encara no està programat no hem de fer res, oi? Correcte. Fins que no us arriba un correu electrònic on ara et diuen està ja previst un replanteig properament en el teu centre amb un enllaç al formulari on has d'omplir totes les dades prèvies a aquest replanteig i un dels camps que et demanen és que adjuntis el mapa, doncs fins a aquell moment no has de fer res. No heu de fer res. El que podeu anar fent és aconseguir aquest mapa o construir-lo si no el teniu. Això sí que ho podeu anar avançant. Però,
Hi ha centres que ja els ha tocat i han tingut la sort de començar a tenir ja els panells. També han tingut alguns incidents perquè també al principi sempre costa una mica més polir i afinar els processos d'instal·lació, però altres centres esteu en la llista d'espera. Vale? Molt bé. Anem a una altra. Cobrament de FIC prou excuses, doncs el mateix. Aquí els expedients van molt lent, hi ha temes administratius que costen. No sé molt bé els detalls, però han tingut complicacions i no és un tema fàcil, la veritat. Us contestarem i us donarem algun detall més a tota la informació que tinguem. Aquí es planteja tenir unificats tots els portals IBI, Índic, Remedy, Pautic, Intune. Ja m'agradaria poder-los unificar. Vale? Això ho pregunta l'Ignasi. Estic d'acord que ajudaria molt a la tasca de coordinadors digitals. Vale? Per exemple, una cosa que s'havia demanat en el passat i tornarem a demanar és que com a mínim l'Índic i el Remedy estiguessin connectats d'alguna manera, no? Que tu des d'un ordinador, no? Des de la informació de l'índic de l'ordinador puguis clicar un botó i que això obri automàticament una incidència, que et surti un camp i tu expliques la incidència, però que ja agafi totes les dades i l'inserti a Remedy, enviï un correu o si ja s'ocorren, que ho facin amb una API i que això s'injecti en el Remedy. Vale? S'ha demanat en el passat i hi ha dificultats tècniques, són projectes que porten proveïdors diferents. No és fàcil. A nivell operatiu no és fàcil de fer. No dic que a nivell tècnic no sigui fàcil, dic que a nivell operatiu, tal com està muntat l'estructura aquí en el departament. Després tenim Intune. Intune sí que seria complicat perquè això és una plataforma de Microsoft i que aquí l'únic que es podria fer també és accedir a algunes funcions, però nosaltres des de Cultura Digital anem fent peticions de tant en tant i tornarem a fer-les. Jo sobretot veig que Índic estaria molt bé lligar-ho amb Remedy. Remedy també ja s'està iniciant un procés per millorar-lo, una millora integral. O sigui, no canvis com s'han fet ara, sinó s'està estudiant modificar i millorar la plataforma, si canvia de plataforma, tot això s'està parlant i potser en el futur ho veurem més aviat que tard. Què més? A veure, anem a pantalla negra, portàtils mestres. Jo crec que això és el que hem estat parlant. A veure. Sí. Això hi ha molt bons feedbacks que s'està solucionant. La darrera, com deia el Joan, el darrer paquet ha solucionat, sembla que sí que ha solucionat ja tots els casos. El primer solucionava un conjunt de casos, però es deixava uns altres sense solucionar. Aquest tenim bastant bon feedback. Així que, aquesta veurem durant el dia d'avui l'evolució. Què més? Tècnic preventiu ineficaç. Mirem. Si teniu problemes amb els preventius, el que heu de fer és parlar amb el vostre gestor. Quan un tècnic preventiu no funciona i dona més feina que arreglar incidències, què hem de fer? Heu de contactar amb el vostre gestor territorial, ja sigui l'assessor de cultura digital o el gestor TIC. I ell ho reportarà al proveïdor, ho reportarà al referent CISE, que és una nova figura que tenim amb els preventius precisament per controlar-los i per poder fer un seguiment més exhaustiu i escoltar els centres de les seves queixes. Així que això, contacteu amb gestor i assessor o assessora digital. Molt bé, més coses. A veure, l'artefacte. Què passa amb els artefactes que ja van penjar? Bona pregunta. Això ho hem parlat amb els CRPs i els CRPs revisaran els que ja estan penjats i si estan correctes els publicarem. Ara estan publicats, Estan publicats, però el CRP és el que ha de validar-los i els publicarem i els altres els despublicarem. Però sí, la idea és que no tingueu que tornar-los a penjar.
Molt bé. Llista de tasques per al preventiu des de cultura digital. Vale, sí, això... A veure... Caldria que els tècnics tinguin des de cultura una llista de tasques fixes. Aquest curs, des del canvi de tècnic preventiu i de moment que han passat 5 diferents. Vale. Bueno, dic que des de la cultura digital nosaltres podem fer suggeriments i podem fer peticions, però no som nosaltres qui s'encarrega dels preventius. Vale? No és el nostre àmbit, tot i que ens escolten i tenim influència, però no és el nostre àmbit. L'Ariètic ha publicat fa poc, i ho teniu en el digital, i ho teniu en el portal de centre, quines són les tasques que ha de fer el preventiu. Vale? I allà estan definides les tasques. D'acord? Així que, bueno, podem revisar, però una mica és el que apareix allà en el portal de centre i en digital. Ara no em puc entretenir a buscar exactament l'adreça que és, però la podeu trobar. Vale? Molt bé. Cònica a ordinadors Windows 11. Vale? I ja anirem acabant, perquè ja portem hora i 20. Quan s'actualitzen els servidors d'impressió de les còniques per poder posar ordinadors amb Windows 11, això, Joan, et sona d'alguna cosa, això? Això ja se m'escapa ja. Com ho teniu? Bé, el que sí que podem dir és que amb els equips del Pla Digital, vull dir, el que és el configurar impressió ja estarà adaptat per poder imprimir amb el servei amb la BlueBox, amb el servei d'impressió. Amb equips que no són del Pla Digital i que són propis del centre i així, això hauríem de preguntar-ho perquè en principi no... Vaja, o preventiu té alguna recepta, té algun protocol per instal·lar-ho, però en principi el que sí que podem dir és que els equips quan passin a Windows 11, els de docents, doncs el PaperCut ja estarà operatiu, ja funcionarà per poder imprimir. L'altre queda en mans de servei i si el preventiu té un protocol per fer això. Vale, perfecte, gràcies, Joan. Vale. La següent parla d'equipament per tots els centres de la SER. Me l'estava llegint ara, no tinc molta informació d'això. Gerard fa referència a un missatge de Gerard i el contestarem aquesta setmana. Estem a dijous, final d'aquesta setmana, principis de l'altra. I és una mica llarg, però bàsicament té a veure amb les maletes audiovisuals i les CERs, que potser no han rebut. Us contestem tan aviat com sigui possible. D'acord? Doncs jo crec que ho podem deixar aquí. Vaig a fer una última ordenació, per si se'ns ha escapat alguna. A veure, vots. El número de vots, aquests ja els hem revisat. Jo crec que ja està tot bastant revisat. Doncs, fins aquí la quarta sessió. A veure. Emplaçar-vos a la sessió número 5, que serà el 6 de juny. Us donarem detalls. Espero poder-vos donar ja detalls sobre el Nodes 2, que en tenim força avançat, però encara es resisteix per sortir públicament. Durant aquest mes ho publicarem ja a l'editor Gutenberg i ara estem amb el tema dels materials, perquè pugueu fer servir l'editor avançat de Nodes i ja la propera sessió mostrarem ja algunes captures de com serà el Nodes. Molt bé, doncs us emplacem al 6 de juny, agrair-vos la participació i agrair-li també a la Natàlia la seva interpretació. I res més, cuideu-vos, que vagi bé i ens veiem a la propera.